Tortosa serà una de les 5 ciutats on s'ha convocat la mobilització independentista de la Diada, que enguany serà descentralitzada, i que també arribarà a Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida. Enguany estarà coordinada per l'ANC, Òmnium, l'AMI, el Consell de la República, la Intersindical i el CIEMEN, que han consensuat l'eslògan «Tornem als carrers» per a la capçalera. Amb aquest lema, les entitats volen interpel·lar aquelles persones que altres anys havien vingut i van deixar d'anar-hi en un moment de desafecció. Els independentistes són conscients que el context polític que hi haurà per la Diada encara és una incògnita, a l'espera que es pugui materialitzar un nou govern a la Generalitat o, per contra, es vagi a unes noves eleccions. També admeten que la situació de Carles Puigdemont podria tenir rellevància de cara a l'11S. La Diada del 2016 ja va tenir aquest format descentralitzat, amb mobilitzacions aleshores a Barcelona, Berga, Lleida, Tarragona i Salt.